El Club Natació Terrassa ha tancat amb victòria la fase regular de la Divisió d'Honor Femenina Waterpolo. Aquest dissabte ha derrotat 12-8 el quart classificat al Mediterrani i finalitza la Lliga en tercera posició amb 55 punts, els màxims aconseguits fins ara en aquesta competició. No hi havia res en joc, perquè passés el que passés, la classificació no canviaria, però sí era evident que tots dos equips volien guanyar per arribar en forma al play-off. I en aquest sentit, la igualtat està la tònica en els dos primers quarts. Ha començat bé el conjunt dirigit en aquesta ocasió per Eduard Vera, degut a la sanció de Xavi Pérez, que s'ha posat dos cops amb dos gols d'avantatge. Però les barcelonines han reaccionat i al descans el tempteig era de 5-4. Un parcial de 4-1 de les agarenques en el tercer quart ha encarrilat la victòria. Noelia Cuenda, per partida doble, Pili Peña i Bea Ortiz han situat el 9-5. Un avantatge que el Terrassa ha sabut administrar fins al final, ja pensant en l'eliminatòria contra el Mataró. La veritat és que era un partit que ens l'havíem pres amb molta serietat. Estem treballant ja de cara al play-off, a provar coses, i volíem jugar amb un rival que és complicat sempre i que és molt intens, doncs provar coses de cara al play-off, i les sensacions que ens anem de cara al... a com afrontar la part aquesta final de temporada, que és molt xula, són molt bones. Amb el Mataró hem competit durant tot l'any i volem seguir competint tot l'any, a veure si tenim la sort de poder arribar fins al final. Per davant, 10 dies per afrontar les semifinals del play-off, que arrencaran el 7 d'abril.